Es guapo de yo cuando me voy a caminar. Veate familia la gloria. Vinga, Júlia, anem pujant. Dosi de la torre. Vinga, bien, seguim. Y que saber de esto. Vinga, va, doncs, que ens aixequem, entren dosis de la torre. Va, ens aixequem ja, Laura, amor. Vinga, dosis col·locats. Entra el cotxador, el 3, Laura. Vinga, Judit, va. Ana, quadrem-ho com una torre, aquí, jo. Vale, el cotxador, el 3 col·locat. Laura, suave. 3 passes. Vinga, confiança, Júlia. Vinga, bé, ens estirem, Júlia. Enfoco. Vinga, bé, Laura. Perfecte. Porta ritmes. Judit, anem sortint. Vinga, la última. Va. Va. Doncs la torre. Sí, al torneo, sí. Hola. Doncs el 3.
Això és tot el que has de dir? No, hòstia, estic emocionat, el primer 5 de 7 que faig, el primer centenar. El primer 5 de 7 de l'any, no, per tu? Òscar! De l'any sí. De l'any sí. Hòstia, aquest any he fet algun castell. Castell no sé. Pilar sí, però Pilar no sé. No ho sé. Enhorabona. Molt bé, però quan en Flavis clava amb els dos talons, perquè només vas clavar tu, imagina't. M'has clavat aquest, llavors clar, fas l'expressió i jo mica en mica vaig girant. Es nota que els baixos que teniu no són professionals, perquè jo us ho vaig corregint, i llavors es nota que esteu ben formats, però sense mi perdeu el 50% de... Ja els hi hem anat a dir que